Què vol dir i d'on prové el GEP? GEP vol dir Generació Plurilingüe i és un programa que pertany als projectes d'innovació educativa del nostre territori, promogut pel Departament d'Educació. Quin és el seu objectiu principal? L'objectiu és augmentar la competència lingüística en llengua estrangera del nostre alumnat. Quin és el mitjà per obtenir aquest objectiu i a quins nivells es pot dur a terme? Doncs ho fem a partir d'un equip docent impulsor que vetlla per introduir la llengua anglesa en matèries no lingüístiques, mitjançant activitats, projectes, etc. I es pot treballar a tota la secundària, tant a l'obligatòria com a la postobligatòria. Què té pensat l'Institut a llarg termini amb aquest programa? Un cop el projecte d'innovació educativa acabi oficialment durant el curs 21-22, el centre vol mantenir el programa al llarg de més cursos. L'impacte d'aquest programa augmenta any a any i per això necessita una continuïtat, necessita integrar-se dins tot el teixit de la comunitat educativa. On podem trobar més informació sobre tot allò que s'està realitzant al centre? Al portal web d'aquest programa, inspaguera.wixsite.com/OMG-GEP Program.